Bon dia i benvinguts al meu canal. Soc Carmen i en l'episodi d'avui d'Estudiem Valencià d'una altra manera he preparat un vídeo per als nivells B2, C1 i C2. Avui he preparat aquest pot de vidre on he guardat un fum de missatges inspiradors. Així tenim dues opcions, l'opció 1 i 2. I si voleu podeu triar l'opció que més us agrada. El missatge d'avui de la primera opció és: tot està per fer i tot és possible. Passem a la segona opció. I el missatge és: si no escales la muntanya, mai podràs gaudir del paisatge. That means you're extra.